La Festa del Joguet de Figueres arribarà a les 2/12 d'edicions el diumenge 4 de juny. Serà un any més a la plaça Catalunya on s'hi podran comprar, vendre i intercanviar joguets de col·lecció de tota mena. Hi haurà uns 80 expositors vinguts de diferents països. Es calcula que un 30% de les joguines tenen relació amb l'espai i les galàxies, marcant d'aquesta manera la seva evolució. El primer Festa del Joguet, el que venia la gent a les parades eren joguets molt i molt antics, i això ha anat canviant. Ja ho vam anunciar en aquell moment. Dintre uns anys hi haurà plàstic i tal. I, evidentment, la gent que vau jugar amb les Nancys i que vau jugar amb els Madelmans i que vau jugar amb aquests joguets dels anys 80, 70 i 90 i pico, heu crescut, alguns ja teniu fills i voleu fer el vostre museu de joguets a casa i busqueu aquells joguets que havíeu tingut de petit i que vau destrossar per joia dels joguets de ser destrossats, que vol dir que hi vau jugar. No? I com sempre n'hi ha de francesos, de suïs, d'holandès, faltat els italià aquest any, catalans, és clar, i espanyols, i molt de joguets, molt bons i molt bons. I com ha dit en Josep Maria, joguet una mica més nou, de les pel·li corresponent, com Star Wars, per exemple. Aquesta fira, que ja arriba a les 24 edicions, ha convertit Figueres en punt de trobada de col·leccionistes, però també és una jornada que apropa diferents generacions. Penseu que aquesta fira, el seu objectiu és de promoure la il·lusió i conservar les joguines antigues, i per tant, això sí que és curiós, tot i ser una fira de joguines, jo consideraria que és una fira més intergeneracional, perquè tot i que està oberta a el que és la mainada i s'ha dut a terme o s'ha farcit aquesta fira d'una sèrie d'activitats paral·leles, jo crec que els que disfruten més d'aquesta fira ja són aquella gent que, com nosaltres, vam néixer als anys 70, als anys 80 i alguns als anys 90. Al llarg de tot el dia hi haurà un torneig de màgic organitzat per Dystopian, que també convidarà a jugar a molts altres jocs.